Però avui estem a, bueno, a les etapes finals de la negociació amb Palau Pharma, que és una empresa participada majoritàriament per Grup Auriac. Bueno, i aquí tenim els treballadors reivindicant el que seria un tracte just i una indemnització justa, donat que han pres la decisió de despendre's de 53 treballadors, que són gairebé el 62% de la plantilla d'IMSDEP. Aquesta companyia està participada majoritàriament per capital privat, vale, però clar, molts dels projectes que s'estan desenvolupant a Palau Pharma de recerca estan subvencionats per diferents ajuts a nivell estatal. O sigui, això és veritat, la companyia està fent ús d'ajuts estatals i, bueno, i és una llàstima que tot això es perdi en aquests dies. Aquesta situació realment és molt preocupada des de la federació, tenint en compte que això és una empresa que es diu Biotech, són empreses amb molt valor d'afegit, són empreses que dediquen a investigació i desenvolupament i, per tant, la pèrdua d'un 62% de treballadors d'una empresa que creiem que en el tema farmacèutic que està recolzada pel grup Auriac és pionera en aquest aspecte, amb molts projectes situats a l'avantguarda del mercat farmacèutic, doncs és complicat i de difícil solució. Jo crec que és una situació de futur molt complicada i que esperem que no sigui la punta de l'iceberg de futures companyies. A nivell de negociació i d'indemnitzacions, la veritat és que no s'està plantejant res. O sigui, fins portem 24-25 dies de negociació i la veritat és que per ara no tenim res a sobre la taula per part de la direcció. La negociació passa per una convocatòria de vaga indefinida que s'ha convocat per el dia 21 i en principi és una miqueta una mesura per forçar la negociació amb l'empresa i poder arribar a un acord en els dies que ens queden de negociació.